nosaltres tenim així dos cantants que ara eixen així. I hem cantat una cançó que se diu Acordiu amb les guitarres. Segurament la coneixeu. I ja quan estem preparats, perquè això són com el Rolling, que estan afinant les guitarres, estan així assajant. I ara eixirem així. Sanda, que és l'antic director de la coral durant molts anys, i José Luis, un dels membres més veteranos també, i van a tocar, van acompanyar-nos en les guitarres. Però fort aplaudiment per a vostres ells. Vamos a dejar al organista descansar.
així que una festa i després farem una altra que segurament serà quina és, però la farem ara després. A les de Fires.